Bon dia a tothom. Comencem el tercer bloc i segon dia de ruta pel desert. Tenim aquí unes vistes espectaculars. Ara us les ensenyem. Hem passat una nit curiosa. Curiosa. Tenim aquí en Sergi primer amb la raqueta matant mosquits. Perquè quan ens vam ficar a dormir fotia una calda espectacular, doncs vam decidir obrir les finestres del davant una mica i deixar aquestes cortines així obertes amb els ventiladors perquè entrés aire. Problema, ho ens hem quedat sense bateria els ventiladors, que van amb piles, per tant no tindrem ventiladors els pròxims dies. Problema 2, estava patat de mosquits, però en plan, s'escoltava com un piii tot el rato, però en plan superintens, per tota la van, o sigui, rebentat de mosquits. I per això estava amb la raqueta aquí traient-la a passejar. Però al final, a veure, el tema de la calor l'hem erradicat. Alguna cosa bona hem tingut. I també és veritat que al principi de la nit som una mica paranoics, perquè se sentien sorolls i no sabíem de què eren exactament. No sabíem si hi havia algun dingo per aquí al voltant olorant o què. Però bueno, s'ho ha viscut. De moment no ens han amputat, no ens han mutilat cap extremitat. Seguim vius. I ara us ensenyo les vistes que tenim, que són, la veritat, bastant espectaculars. I aquestes són les vistes que tenim ara mateix des de la furgo. Simplement màgics. I també tenim aquestes vistes des de la porta lateral amb les nostres cadires i la taula aquí. Així que ara anem a aixecar-nos, a esmorzar i tornem a conduir, que tenim primer a veure Lake Heard, on se les deia, que el tenim com a mitja hora, després anàvem a un poble a repostar i després anem fins a Cooper Pedy, que tenim en plan, primer fem mitja hora fins al llac, després 45 minuts fins al poble a repostar i després tenim quasi 4 hores fins a Cooper Pedy. Putes mosques. Així que... Quasi 500 quilòmetres. Quasi 500 quilòmetres altra vegada. A tope. I que una de les coses més molestes són les mosques. No sé si, en plan, sou capaç d'apreciar-les, però se't posen a la cara. Se't fiquen dintre la ullera. Horrible. En plan, hi ha moltíssimes. Moltíssimes, moltíssimes, moltíssimes. Haurem de mirar de comprar alguna cosa. No has xiulat tu? No. Què collons? Suposo que algun ocell. Mira, potser és aquell d'allà. Això, hem de comprar alguna cosa que ens tapi una miqueta les mosques, perquè això és... Té el locus. És horrible, té. És horrible. I per acabar de rematar la feina, el senyor Sergi s'acaba de donar compte que tenim la roda rebentada. Mireu. Aquesta roda està feta merdota, eh? En plan, no està exageradament malament, però sí. Però vam inflar ahir. Sí, la vam inflar ahir i s'ha tornat a desinflar, per tant, tocarà canviar-la. Aquí la nostra garrafa de 20 litros. Estem emplenant el cubo aquí per rentar els platitos. Ni tan mal, ni tan mal. Molt apanyats.
Aquí hem de fer una petita pausa al, com havíem dit, Lakehead. Aquí està bastant guapo. Aquest sí que té aigua, eh? No sabem si aquest és d'aquests de sal. I aquell lletrero, a més, que també està... Bastant gran, eh? Xulo, eh? Bastant gran. És bastant gran, és bastant gran, la veritat. Hem parat abans a Pimba, que tenien una benzinera allà. Hem preguntat a veure si allà podíem comprar alguna roda. Ens ha dit que hi havia un pavo, ens ha donat un número, però en plan que no teníem cobertura. L'han trucat, no l'ha agafat, i han dit, bueno, doncs anem al següent poble. Simplement hem inflat la roda, perquè la roda no és que estigui punxada com a tal, és a dir, perd aire per algun lloc, però el perd com molt lentament. Per tant, seguim tenint... En plan, ara veus la roda i ja sou, però bé, ara l'ensenyaré, no? Però, bueno, simplement l'hem inflat a una miqueta més del que tenim inflades les altres, perquè com que sabem que es desinflarà igualment, doncs l'hem inflat una mica més i així aguanta una mica més. I ara quan arribem a l'altra poble, doncs allà ja veurem si podem comprar una roda o què fem. I res, les mosques toquen molt els collons, en plan, hi ha moltíssimes, és horrible. I nada, vaig a fer aquí un parell de plànols del llac aquest i de la roda. Primer de tot us ensenyo la roda, perquè veieu que està bé dintre del que cap. Òbviament es va desinflant a poc a poc, però va aguantant. De moment està millor que com estava al matí i jo crec que aguantarà de sobres. I ara us ensenyo el paisatge que tenim aquí, que és guapíssim. Així que així, sense més dilatació, tornem a pujar-nos a la furgo i continuem amb la ruta fins a, com es deia, el... El poble? No sé, començava per G, però no me'n recordo. Sí, és igual, no passa res. Glendambo es diu el poble. Pues, direcció cap a Glendambo, no sé si es pot veure la quantitat de mosques que hi ha aquí volant ara mateix. O sigui, és una locura. Locura. Brutal. Faquem! Hem arribat a Cooper Pedy ja, fet quasi bé... Fa que un crema al terra, Ted. Fet quasi bé 500 quilòmetres avui, 450 potser, no m'he mirat exactament. La roda aguanta, de moment. De moment va aguantant. Per tant, l'anirem inflant i seguint. Hem vingut a un lloc aquí per canviar rodes, però ja és... Són les... quasi les 3, són les 3 més o menys de la tarda. Sí. I és dissabte, o sigui que això ja està tancat. Per tant, el que farem serà tornar dilluns o dimarts, quan tornem de William Creek, que hi anem demà. Anem demà, passant ja està. Sí. Hem tingut un mini incident ara mateix. Estàvem aquí, en plan, hem arribat a Cooper Pedy i anàvem cap a la benzinera, i en plan, anàvem així amb la càmera gravant alguna façana que estava xula i tal, i de cop hem passat pel costat d'un grup d'aborígens, i ens han començat a cridar, no sé què...
fent ni cas, hem seguit, i ens hem parat a la benzinera. I estan posant benzina i ha vingut un pavo, li anava cap a en Sergi directament, un aborigen, cridant-li en plan, per què ens estaves gravant, que no som animals, no sé què, que no sóc un gos, tal, tal. I l'altre en plan, tu, que no t'han gravat, saps, que no surts en el vídeo, que està gravant la façana. No, no, sí, sí, jo he vist el passatger que m'està gravant, no sé, no sé, no sé, tal, tal. I de, bueno, sí, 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 sí. Jo he mirat el vídeo i no, ni surten ells. I res, s'ha pirat el pavo allà cabrejat i... però ja està, la ciutat una mica. No sóc un gos, no sóc un gos. Sí, sí, el tio anava dient, no sóc un gos. I no surten el vídeo directament, perquè no l'estaven gravant, perquè estaven gravant edificis i els tios estaven com sentats a sota un arbre, vull dir que... Jo ni els havia vist. Ja, fins que no s'han posat a cridar no els havíem ni vist. Però bueno, res, anem a donar una volta per aquí, per Cooperpedi. Sí. I hem vist un càmping que hi ha aquí, que es diu The Outback Resort, i tenia piscina. I clar, val $35 la nit, però clar, hi ha piscina. Però hi ha piscina, i farà molta calor. I fa molta calor. Així que ens estàvem plantejant si anar aquell que hem seguit al final o no, i banyar-nos a la piscina. Bueno. Ara ho pensarem i anirem. Exacte. Segurament. Segurament. Bruyent, ens veiem d'aquí un rato. Ah, també hem de dinar, no? Tinc una gana. Sí, dinem. En plan, ens veiem d'aquí, anem a algun lloc, dinem, i després mirem què fem. Bueno, mentre dinem, mirem què fem. Sí. Vale, va. Sí, sí. Bueno, ara ens hem vingut. Tinc el cabell horrible, eh? Vale, doncs ara ens hem vingut a veure unes mines de Old Times Mine, que són mines d'Opal. Opal. I res, en plan, literalment és la mina que hi havia antigament. Li han fet una porta aquí, penxola, perquè entrem tranquil·lament, però la mina, en principi, per dintre segueix sent la que era antigament, o sigui que és real. No és una atracció turística així, feta de cartó-piedra. En plan, hem tocat les parets i és roca, vull dir, no és cartó-piedra. Així que anem a veure. Anirem gravant vídeos. En plan, hem entrat per allà i així ja comença a ser la cova. Tens aquí un quartier explicatori, allà. És el número 8. En plan, tampoc em vull saltar coses. Aquí també hi ha més explicació, ara la llegiré. Aquí ens diu tot el mapa de la mina. Tenim aquí coses, forats. Aquest hueco cap a dalt, no sé si és per on entraven al principi. Així que anem a veure, era que hi ha allà, exactament. No és res. Segons això, el número 8. En aquest hueco d'aquí, que és literalment enano, que en plan una persona s'hi ficava la penya i es carregaven fins allà al fondo, simplement per minar o palo. I a veure què hi tenim aquí, no me'n deu. Opal Trace. No, suposo que aquí hi havia opal. No? Aquí tenim un pavo que, mira, li agradava molt l'opalo i s'ha quedat aquí buscant-lo tot el rato. No. Bastant ben recreat per el pressupost que heu de dir aquesta penya. Perquè flipeu el petit que són els huecos, en plan. Estem ajupidíssims tot el rato. Mira, aquí hi ha algú més. Té cara de pallasso aquest, eh? Hòstia, ens hem saltat uns quants punts, eh? És una tia. Com pujaven i baixaven. Hi ha forats a les roques. Cap amunt. Aquí hi ha un tio que està intentant pujar. No sé si ho aconseguirà. Aquí no sobra gaire, però això d'aquí són petxines. Fent així. No, no és una merda. Aquí són petxines de fa 110 milions d'anys. Perquè abans com que aquí hi havia mar. Doncs quan s'hi cou les petxines i altres coses d'aquestes moluscos raros es van cobrir d'òpal i d'aquí segueixen. Curiós, curiós. Aquestes són els sacs que feien servir per ficar tota la merda i quan estava ple el penjaven allà i el pujaven cap a la superfície. Aquests forats d'aquí estan fets per explosius. O sigui, agradaven putos explosius allà dintre i rebentaven. Bé, merda, explosius són una merdeta, eh? Els forats. Això és habitació 4 estrelles per quan venies aquí a la mina a treballar una miqueta.
Allà, barra lliure tenies... Colchón viscoelástico. Has notat aquí tot el foam aquest, eh? És molt bo. Allà tenies per tirar la pota, tranquil·lament. Armari emputrat. Aquí un DVD i radiocasset a tope. Full tecnològic. I això seria una 5 estrelles. Ja té més il·luminació. A part del colchón viscoelástico tens un banc aquí per mirar la tele, que n'hi havia una però algú l'haurà robat. Tens aquí una estanteria empotrada, superguapa. Allà és el whisky bar aquell. L'alcohol està allà darrere, l'únic que el tenien tapat per si venia les visites no el veiessin. Llar de foc incorporada dintre de la mina. Finestra per les supervistes. Com no, aquí una miqueta de pell de, jo què sé, que és això, un zorro o alguna cosa. Botifarres recient fetes, el cafè, ventilador, molt important, eh? Vull dir, aquesta venia amb ventilador, tenia un ventilador aquí ja. 1900, què? 1921? 1921 amb ventilador, eh? Eren uns visionaris, aquesta gent. En una altra època. Art of Standing. Esa porta per guardar els diners, òbviament. I aquí la cuina. Mira, aquest tio està encara esperant que li facin el dinar, en efecte. Gran cuina, eh? Un microones molt més nou dels que els meus amics tenen a casa seva. Un altre whisky bar allà tancat. Òbviament, no? Si podies netejar els plats i cosir a l'hora. Molt pràctic tenir la màquina de cosir a la cuina, sí. Un radiocasset ben nou. Un forn espanyol, eh? Per tant, tots els estris de cuina a dintre del forn, com ha de ser. Òbviament. I ventilador, òbviament, que no falti. Ventilador. Ventilador, eh? De mansió, eh? Vull dir, butaqueta, allà per escoltar vinil. Aquest matalàs ja és... no té res comparat amb els altres. Tele, pedazo tele, eh? De les guapes, eh? De les que li havies de donar cops perquè funcionés. I lavabo a l'habitació, eh? Súper... ben incorporat, sistema d'aigua, tranquil·lament, molt bona dutxa, increïble. I, òbviament, productes en llaunes del súper, com ha de ser, no vagi cega, anem aquí amb coses que encara no s'havien inventat, eh? Sisplau, per favor. Ojo, no m'havia donat compte, la taula té la forma d'Austràlia, tet. Puntazo, puntazo, puntazo. Bueno, i definitivament ja hem sortit de la mina. Carta una calda fora espectacular. He comprat un sticker de posar-me a la furgó. Però no el poso. On t'agrada tu, Sergi? Bueno, finalment ens ha pogut la calor. Sí. Hem vingut al càmping aquest. Tenim una parcel·la, hi ha dutxes amb aigua calenta. Sí. I hi ha wifi. Hi ha wifi. I piscina. I o sigui que ens anem directes a la piscina, perquè carta una calor espectacular. No té cap mena de sentit. Estem suant moltíssim. Així que, anem a deixar la furgo i sí, a la piscina, no? Sí, a la piscina. Fuuu, que sí. Bueno, no en tinc anat. És igual, jo... És a la piscina directa. Ja hem aparat el cotxe i literalment hem vingut directament a la piscina. I el millor és que a sobre estem sols. La piscina està de putíssima mare. Està molt guapa. Ah, sembla increïble, vull dir. És que sembla un puto oasis enmig del desert, vull dir, literalment tot al voltant és desert, sorra vermella, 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 i després tenen aquí una piscina que lo flipes, buah, com entra, quin gustament! I ja estem a la piscina, ben de chill, enmig del desert, i això és com un oasi, tens. Oh! Bueno, gent, i ara sí que sí, toca anar a dormir. He sigut molt bona persona i hem aprofitat que aquí, en el resort aquest, hi havia wifi i hem dit... vaig a posar-me a editar vídeos i deixo 3 vídeos penjats. De moment he penjat el de Adelaida de l'altre dia. Bueno, clar, no us ho estic explicant, però ja haureu vist els altres vídeos. Però bueno, m'he posat a editar
els tres vídeos dels tres primers dies i els penjo, un el pengem per demà diumenge, el següent el penjarem per dimecres i aquest que estem acabant de gravar ara el penjarem per diumenge de la setmana que ve. Per tant, mentre nosaltres no tenim internet però anem gravant més vídeos, vosaltres ja podeu anar veient algunes cosetes. Estic aquí amb l'ordinador i aquí el senyor Sergi. I res, doncs simplement veníem a dir bona nit. Demà ens espera un gran dia. Demà anem a veure William Creek i vaig a buscar la meva foto. Demà us explico, demà al matí us explico la història, de què va tot això. Alguns, molts de vosaltres ja sabeu de què va i tal, però bueno, perquè els que no ho sapigueu, demà us ho explico i així sabeu de què va. Però estic molt, molt il·lusionat, la veritat. Tinc moltíssimes ganes de poder anar allà. No sé si trobarem la foto, segurament no. Però lo important és arribar allà. Així que res més. Marxem a dormir. Bueno, acabo de posar aquest vídeo en el vídeo. Ho exporto tot i ho deixo penjat i ens anem a dormir. Que són les 11:30? Són 11:37. 11:37. Ja toca anar a dormir, és tardet. Així que moltíssimes gràcies per tot. Doneu-li like al vídeo, feu comentaris, compartiu el que dic sempre, no? Després tampoc ho feu gaire gent, però bueno, que s'agraeix moltíssim i res. Pues que ens veiem al pròxim vídeo. Adeu, gent. Bona nit.